Se'ns demana que ajustem aquesta reacció. Podríem fer-ho per tempteig, però explico el mètode que jo penso que sempre funciona i a la pràctica és el més segur. Escric tots els elements aquí. Tenim la plata, l'hidrogen, el nitrogen i l'oxigen. O sigui, tots els elements que tingui aquí els tindré després aquí. Per tant, només he de mirar aquest costat, vaig per ordre i els poso tots. Llavors, això li direm compost A, aquest B, C, D, E. Llavors, la plata, tinc una plata en l'A, en el B ja no tinc, per tant poso igual, on està això posaré l'igual, on passem de reactius a productes poso l'igual, i on tinc la plata? El E i només tinc una. Seguim amb l'hidrogen. Tinc un en el B, aquí ja no tenim més, tinc dos en el D, per tant poso 2D, i ja no en tinc més. Passem al nitrogen. Tinc un en el B. Que voleu posar un B? També es pot, jo per anar ràpid. Ja no hi ha res més. On tinc nitrogen? Tinc un al C i un al E. I oxigen tenim 3 en el B, un en el C, un en el D, 3 en el E. Llavors, important que jo aquí poso un igual i aquí poso dos punts. Si en lloc de dos punts vull posar una fletxa, poso una fletxa, però el que no puc posar és un igual. Els iguals van en les lletres aquestes, no en els elements. Llavors, jo començo per la més fàcil. La més fàcil, per mi, sempre, és la que una lletra és igual a una lletra. Perquè si jo invento que A és igual a 1, com A i E són el mateix, E també és 1. Llavors, ara, recordo estic fent una difícil, perquè si sabem fer la difícil, sabem fer la fàcil. Llavors, As no tenim més As, per tant hem de substituir Es. Llavors aquí, en lloc de posar la E, poso l'1 i aquí el mateix. C més D. Entenem que això és 1, 3 per 1, 3. Ho poso directament. Llavors em queda aquesta equació, aquesta i aquesta. Si ens fixem tenim 3 equacions, 3 incògnites. Anem a simplificar-ho a dues incògnites, dues equacions. Com ho faig? Vinc aquí i on tinc B, poso C més 1, perquè sabem que B és C més 1. Llavors em queda C més 1 igual a 2D, equació número 1, i aquí el mateix, on tinc B, poso C més 1. 3 per C més 1, important aquest parèntesi, perquè ara hem de treure'l. 3 per C, 3C, 3 per 1, 3. I ens fixem ara, equació número 2, que tenim dues incògnites, C i D, dues equacions. Ara sí, les he de resoldre. Ojo aquí amb el que faré. El 3 passa a l'altre costat restant, per tant 3 menys 3, 0. Elimino això. I el C aquest passa restant, per tant 3C menys una C, 3 pomes menys una poma, 2 pomes. Per tant, 2C, el 3 ha desaparegut, igual a D. Ara ja és molt més fàcil això. Llavors, tenim un sistema d'equacions, cadascun resol com vulgui i ho faig per substitució. Com D és igual a 2C, on tinc D, poso 2C. Parèntesi una altra vegada. Per què? 2 per 2, 4C.
Però realment no calia parèntesi, però bueno, jo el poso, vale? Que tampoc passa res, si no voleu posar-lo no el poseu. Ara ja sí, passo aquesta C restant i em queda 1 igual a 4C menys una C, 4 pomes menys una poma, 3C, però jo no vull saber quan val 3C, jo vull saber quan val una C. Per tant, aquest passa dividit. Sabem que la C val 1/3, sí? Ara hem de tirar enrere, hem anat endavant, ara hem fet el nus, ara el desfem, sí? Tenim C, ara puc trobar D. Aquí poso on tinc la C, poso 1/3. Entenem que 1 són 3/3, vale? Llavors això, 1/3 més 3/3, 4/3, igual a 2D. Jo vull saber la D, per tant, aquest li sobra, passa dividint 4 entre 6 igual a D. Puc simplificar això? Sí. Entre quant? Entre 2. 2/3. D, 2/3. Seguim tirant enrere. La B, la C, que era 1/3 més 1. Hem dit que 1 és 3/3. Per tant, queda 4/3. La A era 1, la E era 1, em queda que la B són 4/3, la D són 2/3, la C 1/3. Però jo puc tenir 1/3 de molècula? No. Per tant, què he de fer? Apunto aquí el que tenia, vale? Per no oblidar-me. B hem dit 4/3. C 1/3, D 2/3, E 1. Com jo no puc tenir 1/3 o 4/3 o 2/3 d'una molècula, he de fer que això siguin nombres enters. Com faig això? Multiplico pel número que tinc a baix. Però tot, la A i la E també, sí? Per tant, multiplico tot per 3. I em queda que la A és 3, la B és 4, faig els càlculs. Això marxa, vale? Per tant, la B és 4, la C és 1, la D és 2, la E és 3. Sí? I un cop tinc els números no he acabat, perquè jo el que vull és igualar la reacció. Ara poso els números. A, 3, B, 4, C, 1, D, 2, E, 3. Sí? Ara estaria acabat. Això s'ha de comprovar. Sí, a mi aquests exercicis estan molt bé perquè tu mateix pots saber si estan bé o no. Anem a comprovar. He de tenir el mateix d'un costat i de l'altre costat de la fletxa. El mateix de reactius i de productes. Llavors, tinc 3 plates. Tinc 3 plates. Tinc 4 hidrògens. Tinc 2 per 2 hidrògens, per tant tinc 4 hidrògens. Tinc 4 nitrògens, perquè tinc 4 d'aquests, vale? 4 nitrògens. Tinc un nitrogen aquí i 3 nitrògens aquí. 1 més 3, 4. I aquí quants oxígens tinc? Ojo! Tinc 12. 4 per 3, 12 oxígens. Quants tinc aquí? 1. Aquí tinc 1 per 2, 2. Per tant porto 1 més 2, 3. I aquí tinc 3 per 3, 9. 9 més 3, 12. Comprovat, tinc el mateix esquerra-dreta, està bé.